he enviat per la motxilla. Un estat lamentable de la línia. En aquesta valoració coincideixen els representants dels municipis i del Consell desplaçats a l'estació de Ribes a Freser en la roda de premsa convocada de manera extraordinària arreu del descarrilament de la passada nit. El vicepresident en funcions afirma que cal que l'Estat es faci càrrec d'una vegada per totes de les millores necessàries per aquesta via abans que es produeixi algun altre incident de major magnitud. Els representants de Can Davant, Ribes de Freser i Planoles coincideixen en que cal tenir una línia ferroviària en condicions. Ningú ens escolta, no sabem on reclamar, llavors bueno, lamentem les situacions com l'actual, on es constata que deixar rodar la roda i mantenir aquesta deixadesa provoca situacions, gràcies a Déu no n'hi ha hagut ni ferits ni víctimes mortals, però és un greuge. No s'han portat a terme les inversions que requereixen. Nosaltres el que demanem és poder tenir les inversions i les millores que necessitem, perquè al cap i a la fi és una línia que és un eix. La falta de preocupació per la seguretat dels ciutadans que fan un ús a diari d'aquesta línia. Durant molts anys s'ha reclamat que vinguessin a fer i a l'estar-hi sobre i no hi ha hagut manera. Que la gestió de Rodalies passi a Ferrocarrils és una de les solucions per les quals aposten els representants polítics. Nosaltres que podem viure en pròpia pell la diferència d'una gestió amb una altra, no té color. Si són incapaços doncs, de poder gestionar, de poder mantenir les vies, de poder-se comunicar amb el territori per explicar el que ha passat, que es plantegin de fer el traspàs tant del finançament com de les infraestructures ferroviàries a Catalunya a la Generalitat de Catalunya i concretament a Ferrocarrils de la Generalitat, doncs, que és una empresa pública que funciona i ho veiem clarament amb el cremallera de la Vall de Núria. En el cas de les estacions tant de Planoles com de Can Davant també s'ha criticat l'estat de deixadesa de les instal·lacions i servei. Una infraestructura que hauria de ser clau tant per a DIF i que sí que ho és per nosaltres com a municipi, perquè un dels atractius que té el municipi és que la gent pugui venir de Barcelona en dues hores i poquet al nostre municipi del Pirineu, i constatem que la deixadesa de l'estació, de les vies, hi ha problemes d'accessibilitat, ho hem reclamat en diverses ocasions a DIF i bueno, no trobem la taula buida de... Ningú ens escolta. I reclamem doncs, això que a Can Davant ho tenim com un baixador. És que no tenim ni estació com cal. I fa molts anys i abans de que pugui haver-hi un accident més gran, s'ha de posar-hi mà. L'alcaldessa de Ribes de Freser recordava que la línia Ripoll-Puigcerdà és centenària i que cal tenir una línia en condicions per a l'ús d'aquesta, que serveix de connexió no tan sols amb les comarques veïnes i la capital, sinó també per la seva condició de connexió internacional. Els polítics també han criticat la manca d'informació per part dels òrgans estatals responsables dels fets succeïts.